des de la sala de plens de l'Ajuntament, aquí al costat de la plaça Major. Ara acaben de començar els gossos, abans tocava els Freixes, i ara han començat els gossos, que fa un moment els teníem aquí asseguts, i sembla que durant tot el Crownia tenim asseguts a la sala de plens les persones que més hi estan acostumades. Ells són en Jordi Caparrós i en Ramon Roquer, regidor i alcalde respectivament d'aquí de l'Ajuntament de Sant Joan, i amb ells doncs, parlarem una mica del balanç d'aquest Crownia 2017. Què tal, Jordi, Ramon? Bé, sí, demanar-vos potser que feu balanç del Crownia seria absurd, perquè tot sembla que ha anat bé i és evident que el balanç és positiu. Si no és així, corregiu-me, però potser sí que us demanaré una mica, aquests nous canvis a Camprodon, concerts diumenge, ho valoreu una mica. També... Jo crec que el balanç ha de ser positiu. Com bé sabeu, cada any al Crownia estem millorant o canviant coses, i això fa que hi hagi cada any coses noves i que es produeixin una mica aquest neguit que pot provocar les novetats. Però com bé dèiem, el balanç ha de ser positiu. Si comencem per ordre, potser el primer dia la novetat de Camprodon ens va portar alguns problemes logístics de trasllat de personal, però no més que un temps d'espera, per tant continua sent bo. El temps ens ha respectat, hi ha hagut alguns ruixats intermitents durant el festival. Cert és que els dies del muntatge potser sí que ens ha plogut, però això també hi estem acostumats, perquè ens ha passat cada any, per tant no és cap novetat. I durant el festival ha plogut puntualment, ahir a les 4 de la matinada, un ruixadet fresc per refrescar, i el dissabte, si no recordo malament, devien ser de les 6 a les 8 aproximadament, que va fer una mica el tonto. El divendres, és que vaig perdut de dies, però no ha molestat res. Avui a diumenge ja no tots anem perduts. L'únic que es va haver de suspendre és una activitat a l'escenari de l'Esplanada. Per tant, el temps també ens ha ajudat. No sé a qui se li pot agrair el del temps, perquè estic acostumat a agrair molt, però amb el temps en aquest cas no sé a qui fer-ho. Sí que es podria fer, segons el canari encara canta, el que té alguna cosa a veure amb el temps, però res, fer un balanç positiu. Queda aquest concert, com bé deies, de gossos, i a una hora de tancar molt contents de com està anant i de com s'ha treballat, i res. Molt bé, ara s'asseia aquí a la taula un altre dels protagonistes, l'Alguer Miquel. Què tal, Alguer? Bé, molt fet pols i molt feliç. Crec que per la ràdio ja escolten que estàs fet pols, perquè aquesta veu que portes. Alguer, et trasllado una mica la pregunta que parlàvem amb ells, que demanar-vos una mica pel balanç suposo que és absurd, perquè imagino que és positivíssim, com cada any, com deies, molt content. Una mica el que estàvem fent ara amb en Jordi i amb en Ramon és valorar aquests petits canvis que hi ha hagut, més enllà de petites imprecisions logístiques que hagi pogut tenir. Suposo que l'aposta, que us heu arriscat, ja ha sortit bé, no? També, al cap i a la fi, la sensació. Ha estat brutal. Ens ha tornat a funcionar molt tots els espais, que és una cosa que mai saps, no? Perquè al final nosaltres proposem coses i la gent respon a allò que li interessa, no? I ha sigut molt guai. A mi m'ha fet molt feliç veure això, veure la plaça plena en moments màgics, veure que l'escenari gran ha tingut moments màgics, veure que la tarda també els ha tingut, veure que aquest any, que per nosaltres ho hem explicat molt i jo estava molt obsessionat amb això, amb aquesta carpa que hem muntat al camp de futbol de l'Espai Consciència, que per nosaltres li donava aquest valor afegit, no s'hi cabia a les tardes. Ha sigut brutal. És que, ha sigut un festival molt màgic. Cada any demanem que vagi tan bé com l'any anterior, i jo crec que ho hem tornat a aconseguir. La gent marxa contenta, i jo tinc molt vincle, sobretot amb els grups que venen a tocar. La gent que ha vingut a tocar i a actuar o a xerrar ha marxat enamorada, no contenta, enamorada. La gent marxa donant les gràcies, i és molt guai, perquè tenim molta sort. Estem fent les coses d'una manera, suposo que amb amor, la gent ho rep així. Es menja molt bé el càtering de darrere l'escenari, us explico per què és així. I jo crec que quan tu vas a un lloc i menges bé, t'hi sents com a casa. I crec que també hi fa alguna cosa, això, però no, realment tothom marxa molt content. Molt bé, parlaves d'aquest valor afegit, que és una cosa que ja porteu reivindicant amb el festival des del primer dia, no? Més enllà d'aquesta música, de la música. Per una banda, primer, que aquesta música pugui ser integradora, no? Abans parlàvem amb els gossos que estan fascinats perquè ens explicava l'Oriol que el primer dia va venir a portar la seva filla, i després hi toca ell. És a dir, més enllà d'aquesta capacitat integradora, aquest valor afegit de l'Espai Consciència, que jo crec que és la pedra angular d'aquest valor afegit,
ha estat superbé, jo crec, per tu deies la gent que hi ha vingut a parlar, la gent que hi ha vingut a tocar, però la gent marxava igual d'enamorada. Fins i tot gent que no s'esperava aquestes coses, no? Que venia potser pels concerts i que llavors veia, hòstia, una xerrada aquí. I jo crec que el valor aquest afegit, gent fins i tot que això que no s'ho esperava l'han copsat igual. Sí, ha sigut molt guai. La gent ha vingut a compartir, a viure experiències. És un espai de convivència. Jo crec que aquí, sobretot la gent més jove, marxa amb un munt d'amics. Hem tornat a tenir el festival ple de famílies. Les famílies viuen una experiència brutal. Els pares tothom diu que guai poder compartir aquest espai amb els petits. No, és que, mira, vam tenir la gran sort de decidir muntar-ho el primer any i jo crec que estem vivint una cosa que no es pot quantitzar de cap manera. O sigui, no hi ha un resultat directe del que serà el Clownia, però jo crec que moltíssima gent, nosaltres per com l'estimem, però moltíssima gent que ha passat per aquí haurà compartit aquí uns dies que jo crec que el recordarà sempre, no? I això, ja et dic, no ho veurem traduït en res ni mai enlloc, però és una cosa que jo crec que queda, i si nosaltres ho haguéssim pogut viure amb 16 o 17 anys, això, a mi hauria sigut un regal de la vida meravellós. Sí. Molt bé. Jo crec, només per afegir, el jovent d'ara, Si tu coneixies el jovent d'abans, no com vas? No, volia dir que la generació que ara està tinguent 16-17 anys que l'està disfrutant, crec que no valorarà que quan nosaltres teníem aquesta edat no ens podíem creure que això pogués passar a Sant Joan, perquè per veure un concert d'un grup com els que estan vinguent al Clownia ens havien d'anar a Barcelona i jo crec que no entendran o es pensaran que és molt fàcil muntar un festival com aquest aquí a Sant Joan, que es pot muntar de qualsevol manera, i de veritat que hi ha molta gent treballant i és molt costós fer-ho, i crec que és més que res perquè valorin el que s'està fent Clownia, aquesta generació que ho està disfrutant, i que me n'alegro que ho disfruti, però que sobretot m'entengui que no havia passat mai a Sant Joan ni a cap poble de Catalunya amb les dimensions que té Sant Joan. Jo crec que hi ha d'haver una cosa, una mica d'autoaplaudiment, però aquest matí en parlàvem aquí al passeig amb la gent de Catalunya Ràdio. Hi ha la sensació de que estem fent una cosa gran, no? I que des d'un lloc petit fem una cosa molt gran. I això arriba a molts llocs i es fa transformant coses d'altres festivals que porten molts més anys que el nostre, no? I que penso que això és una cosa que l'hem de tenir molt clara, que passa amb tot a contracorrent. No tenim cap ciutat a prop que ens abasteixi de gent al festival. Ho fa la gent amb tota la bona voluntat del món, es fa amb els mitjans que es pot, té la mida que té, i és, jo crec, d'una primera divisió que no us ho podeu imaginar. I tant de bo tots els grups poguessin explicar-li a la gent de Sant Joan lo bèstia que és per ells el Clownia i la qualitat que hi troben en tots els detalls, no? Que és aquest plus del tracte de les coses, de l'orgull que fa que des d'un lloc petit es faci alguna cosa gran. I jo crec que això, no sé si en som prou conscients, però jo perquè me l'estimo molt també, però penso que estem tenint aquí un dels millors festivals que hi ha hagut en molts anys i que està marcant coses i que està canviant peces de tot el panorama de tot el país, i de tot el país i de molts altres llocs. Sí, justament ahir parlàvem, també vam tenir l'Òscar Rando de l'Esperanza, que entrevistàvem per la xarxa d'Economia Saludària, però també vam estar parlant d'això, vam aprofitar-ho, i ella ens deia, hòstia, és que nosaltres coneixem el Charango, coneixem el Gué des de fa temps, nosaltres hi érem abans, però és que ara ells són els nostres referents, saps? Sí, home! Quan ens ho deia, inicialment segurament ells eren el vostre, no? Cosa que va un agafant, doncs, també traslladat a vosaltres, el Clownia té una cosa que és més complicat en una ciutat com el Prat, que és una relació, no? La gent que arriba aquí toca el poble, i el poble se sent tocat per la gent que arriba aquí. En un lloc gran, un festival pot passar sense que tu te n'adonis. Aquí no, aquí se n'adona tothom que això passa. I jo crec que aquesta relació és el més bèstia. Nosaltres, quan vam començar a idear el Clownia, partíem de que l'espai transformat, el que aspiràvem a treballar com a espai era la gent que venia, la gent jove, el nostre públic. Volem donar al públic allò que potser com a grup no estem acabant de poder donar perquè som un grup de música, però que si anem creant un espai es podrà donar tota una sèrie de continguts, una sèrie d'idees. La idea de que un grup de música està posant un escenari per al del costat és la idea de la cooperació, del no competir-nos, no? I això... ara m'he quedat en blanc, el diumenge és duríssim, però jo crec que, bueno,
és un model que ens està permetent fer una cosa que és important i que aquí es pot viure i que en un lloc gran com a l'Esperanza jo penso que ho poden fer molt bé, ho fan a nivell de país, poden arribar a coses molt més grosses que aquí, però la relació no es toca com es toca aquí, entre el poble i el clowning. Això anava a dir, que en realitat nosaltres ens pensem que l'espai transformat era el públic i jo crec que l'espai transformat hem sigut nosaltres. Nosaltres hem après què podia ser un festival i jo crec que el poble, un poble com Sant Joan, una comarca com el Ripollès, que visqui un esdeveniment d'aquestes característiques, que tant de bo sigui conscient de realment del valor del que estem aportant, però que és aquest l'espai transformat. Un poble acollonit que primer pensàvem, home, que surti tot bé perquè anem a fotre una bestiesa, i que al final la mirada ha canviat tant de dir estem esperant el festival i això ens està generant una de coses que no podem, és això, no les podem quantificar, no? I jo crec que potser el gran valor també, no sé, perquè jo tampoc el puc viure el dia a dia, però és el llegat que ens donarà això aquí, que és intangible, però crec que hi ha un pòsit molt positiu. I ara que parles d'aquest llegat, d'aquestes petites coses que potser, no sé si m'aventuro, però que poden arribar a definir una mica els paràmetres de que poden ser festivals en el futur o concerts en el futur, ja dic, no dic coses tan grans, però podem veure en el futur més festivals, en comptes de, no tant a Barcelona, més en pobles, perquè agafin aquest toc de gent públic, poble públic. Si tenim el govern que tenim i les polítiques que tenim, segur que no ho podrem viure. Això s'ha pogut donar per una situació supercasual, que és que nosaltres com a grup de música hem tingut la sort i el privilegi de generar un altaveu més gran que el que ens havíem imaginat mai. Hem sortit d'aquí i tenim la facilitat, perquè estem a dins de tot aquest món, d'enredar tothom i d'engrescar els nostres amics, i s'ho van creure i els vam dir fem un festival, i va venir el primer any aquí uns grups que és molt difícil engegar un festival amb un cartell com el vam engegar, i va ser perquè nosaltres d'alguna manera estem dintre i ho hem pogut muntar, i després un poble, i sabem la història ja només de pobles veïns, coneixem com funcionen, que es mogui com es mou aquest, només per l'orgull que genera d'ho fem aquí i ho podem fer bé, és que jo crec que són dues coses que costarà molt que es donin. És un moment concret que s'ha donat amb l'amistat que tenim aquí, el fet de nosaltres voler muntar-ho aquí i militar-ho. El Clownia no és un festival sostenible a nivell empresarial, llavors si qualsevol algú a qualsevol lloc de Catalunya el vol muntar perquè funcioni, de moment, si no hi ha ajudes no funcionarà. És una cosa que s'ha de voler muntar per militància cultural pura i dura. I si es dona aquesta característica que algú que coneix el món de la música, coneix el món de la producció dels festivals ho vol fer i que un poble vol respondre es pot fer, però això sense els voluntaris no es podria fer. S'ha donat jo crec que una cosa màgica. Ara, jo espero que, i per això estem fent el Clownia, que tota la gent que ve aquí, que és una gran generació, voti millor. I que exigeixi espais com aquests, que són petits despertars i que digui que són nostres i que nosaltres volem un territori on es pugui fer. I si ho exigim ho podrem fer. El que passa que ara ho tenim molt difícil, és la veritat. Clar, perquè ara fent referència... No tinc gaire veu, Fent referència... Si voleu juguem a mirar qui té més de veu entre tots. Fent referència a la transcendència cultural i política aquesta de la que parlaves ara, on veus el Clownia? En quin punt creus que està com per començar a influir? Clar, és que no en tinc ni idea perquè és una cosa que és incomptable, no té un resultat directe i jo crec que tampoc l'hem d'esperar un resultat, és una llavor, és un espai de sensibilitat compartit que fa que algú comenci a mirar-se amb ulls el que diu aquest, per què fem això, per què fem d'aquesta manera. Nosaltres ara com a grup ens estem provant molt amb ara que la gent ens mira, que potser d'aquí 2 anys no passarà, quin model estem comunicant com a grup, no? Per què serveix Charango? I això és, almenys, la nostra història haurà estat aquesta. Tampoc tenim la voluntat, ni crec la capacitat de pensar que nosaltres podem, que això es pot traduir en un canvi real, no? Però és un espai més, jo crec que estem vivint un cert despertar col·lectiu, que la gent està veient que la societat la nostra és molt agressiva en moltes coses i que ens hem de cuidar, que necessitem espais que ens ensenyin a que ens podem cuidar i que podem fer les coses diferent, i el Clownia és una excusa, és un invent que apareix 4 dies l'any, però tant de bo faci de mirall en el dia a dia i algú s'emporti coses d'aquí a casa, no? Jo sí que penso que té una traducció directa. A mi la gent, per exemple, només la gent de les entitats que teníem al camp de futbol,
són gent que nosaltres hem conegut a través del grup i que ens han canviat a nosaltres i que han fet que nosaltres deixéssim de ser una SCP i siguem una cooperativa, que han fet que entenguem que hi ha una altra manera de funcionar, que no és l'economia que coneixem, sinó que és l'economia cooperativa i solidària, que és la idea aquesta de fer coses perquè passin coses. I això ho hem après creuant-nos amb gent i segur que molta gent aquí també està passant. No? L'any passat la gent d'Stop Mare Mortum ens deia que després del Clownia van fer una assemblea i se'ls hi va rebentar, no hi cabia la gent. Però tota la gent que va venir aquí, que els havíem portat a la samarreta i no sé què, doncs van anar cap allà a conèixer-ho. No? Segurament molts d'aquests no hi haguessin anat a parar mai i segur molts no s'hi quedaran. Però hi ha alguna cosa, i no només per això, la música, això és un ritual que no es viu enlloc més. O sigui, a quants llocs de la nostra societat milers de persones ens ajuntem per acompassar-nos, per emocionar-nos juntes, per riure juntes, per saltar juntes. No ho tenim, això. És un espai místic, quasi bé. I només això és un caràcter. Moltes coses, que els pares comparteixin la nit amb els fills. No? Això en una ciutat no passa, aquí sí. Que la nit sigui un espai conegut per que hi ha crescut a prop dels pares, que no sé, hi ha moltes coses que segurament no ens n'estem adonant i estan passant aquí i a molts altres llocs, però aquí també. Perdoneu, el dijous Charango penjava una pancarta aquí al vell mig de la plaça on deia molta gent petita en llocs petits fent coses petites pot canviar el món. I això potser és un resum de tot el que està explicant l'Auguer. Jo crec que aquesta pancarta, jo he vist molta gent que li feia fotos, Sí. És terrible i pot ser un resum de Clownia. En un poble petit, amb gent petita o sense aspiracions, vull dir, en el món musical, com poden ser voluntaris, comerços, com gent del poble, com la brigada, que s'està aquí deixant moltes hores per disfrutar d'un festival com podria disfrutar com a Sant Joaní, el dedica a treballar i a construir i a col·laborar, doncs estem fent coses, poder, no per canviar el món, però segur que per canviar Sant Joan de les Abadeses està claríssim que Clownia l'ha fet canviar. Si més no, amb aquests dies que hi són, perquè com deia l'Auguer, això passa a ciutats de l'àrea metropolitana i no noten el canvi terrible que nota Sant Joan durant aquesta setmana o 10 dies, perquè hi ha molta gent que treballa i que arriba el dilluns previ al Clownia i estan muntant durant dies i volten pel poble i som un poble petit que ens coneixem i segur que el comentari de la gent d'aquí és mira, aquests venen a treballar pel Clownia perquè ens coneixem tots i no fèiem parada aquí, aquesta gent. I això en plena Sant Joan durant 10 o 12 dies i fa que quan marxi la gent, els clownians que en diem, aquests que ens visiten, la gent de Sant Joan encara els hi queda un somriure als llavis durant 2 o 3 dies i dius, hòstia, és molt maco això. Per això jo crec que és tan important saber que ho estem fent molt gran i que malgrat sobretot tots els que hi treballen, no? De dir, hi ha un sacrifici aquí, és això, no? De dir, un festival que es fa a casa, que hauríem de ser els primers en disfrutar-lo, hem passat a ser els que el construïm i el construïm per uns altres, però tant de bo puguem seguir estant enamorats d'això i sent conscients de que aquí està passant alguna cosa, que ho estem fent per un altre, sí, però que el pòsit d'això és molt gran i que tenim un país que ens mira i hem aconseguit en 4 anys, inventar-nos una cosa que, de veritat, tots els festivals, tot el país a nivell cultural ens mira, i ens mira de veritat, i s'està fent molt bé. I jo sento agraïment absolut i profund, perquè és això no passa enlloc del món, i no ho haguéssim pogut fer enlloc més, i a mi em fa profundament feliç sentir que estic a casa i que jo hi he pogut buidar el meu granet de sorra i que tothom hi buida el seu i que surt això, no? Jo ho trobo... Bueno, som uns afortunats i afortunats d'haver-nos creuat tota la gent que ho estem aixecant. Molt bé. Doncs bueno, nois, escolta, quedem parats d'aquests discursos. Si us sembla, que anem a acabar de gaudir dels gossos. Ara, última cosa que volia comentar amb vosaltres, sobretot aquesta banda dreta, amb en Jordi i amb en Ramon. Me'n recordo que els primers anys que es feia el Clownia, sobretot el primer any, una de les preguntes que us fèiem és l'any que ve hi haurà Clownia també, ara suposo que això està per suposat, esperem, desitgem almenys. El que us pregunto, suposo que la fita de cara a l'any que ve, suposo que mantenir això que comentava l'Alguer que s'ha creat, no? Home, jo crec que després de sentir l'entusiasme de l'Alguer, no? Us ha convençut encara les paraules d'en Jordi, que no, no? faltaria alguna aportació més, no? Com poder la d'en Pau, la de l'Ixent,
que són tots ells, són potser les persones que més coneixen el Clownia per dintre, i el que més el viuen, el pateixen, perquè, escolta, fan un fantàstic equip durant mesos per organitzar-lo, i jo crec que sentir-los, no?, amb aquesta passió i il·lusió, no sé, m'estanyaria moltíssim, no?, que no poguéssim parlar d'una 5a edició, però bé, això s'haurà de parlar amb calma, però bé, jo crec que aquest regal que tantes vegades diu l'Alguer, no?, que ens ha fet Clownia, entenc que hem de mirar que no se'ns escapi i hem de mirar de continuar-nos-el regalant, si més no, el festival, no? Bé, no sé si voleu aventurar algunes paraules no tan políticament correctes, però bé. No, jo crec que hem de dir com els futbolistes, partit a partit. No, jo crec que evidentment no hi ha, o sigui, ens assentarem ara ja a parlar de la propera edició, segons nosaltres en tenim moltes ganes, i 5 anys és una cosa que s'ha de celebrar. I jo crec que sí, ho hem d'encarar d'una manera especial també, no? Pensar què ha sigut, fer balanç de veritat fins ara i que serveixi, bueno, per celebrar això, que hem tingut durant 5 edicions una història molt més bèstia de la que tots ens haguéssim pogut imaginar. O sigui, haurem de pensar que ha sigut allò clau perquè en el 5è aniversari, bueno, ens serveixi per celebrar-lo i que la gent que hi ha treballat tant també puguem donar moments per gaudir-lo més que per patir-lo, que hi ha molta gent que el pateix molt, com en Capri, que està, bueno, que està sostenint tot això, no? No, bueno, em sembla... Jo també us aprecio molt el xarango, però em sembla que t'has passat. No, però cert és que, per exemple, ahir ja hi havia gent que demanava que quan sortien les entrades del 2018, això potser fa que no ens donarà temps a valorar-ho. També hem fet un Instagram des de Clownia que se sortegen entrades pel 2018, per tant no es pot confirmar res, però tot sembla... No es pot confirmar res, però ja està confirmat. Sí. Bueno, tot va bé si acaba bé, jo sempre ho dic, quan em diu què, ha anat bé el Clownia, dic tot va bé si acaba bé, encara estem aquí en un concert. Encara pot anar molt malament. Deixem que acabi aquest per fer les valoracions, però en principi tot sembla ser que podem tenir un altre Clownia a Sant Joan de les Abadeses el 2018. Oh, i tant que sí. Molt bé, Ramon, Jordi, el Gai i Mònica, ens anirem a escoltar els gossos, merci per haver xerrat amb nosaltres una vegada més i ens veiem per aquí baix. Moltes gràcies. Gràcies. Vosaltres.